Per incrementar la seguretat del conductor i dels passatgers, cal subministrar aire fresc. Així, es redueix el cansament i augmenta el grau de confort. L'aire fresc es capta a l'exterior, generalment mitjançant uns conductes situats a la base del parabrises, pel qual s'introdueix el compartiment dels passatgers. Un cop captat, l'aire entra a través de conductes i aletes col·locades per dirigir l'aire cap a punts concrets a l'interior del compartiment dels passatgers. Aquestes aletes es poden controlar amb cables, o servomecanismes de buit, o elèctrics. Així, l'aire es pot dirigir cap a diferents conductes orientats a la cara, al terra, als conductes desenteladors del vidre o al compartiment del darrere. Per afavorir el flux d'aire al compartiment dels passatgers quan la demanda és major o la velocitat del vehicle és baixa, s'usa un ventilador accionat per un motor elèctric. En els motors de combustió interna, una gran part de la calor generada es perd a l'atmosfera o es malgasta. Part d'aquesta calor es pot usar per escalfar l'aire entrant fins a un nivell confortable quan els ocupants del vehicle ho necessiten. Els motors refrigerats pel líquid dirigeixen el refrigerant calent cap a un nucli calefactor per escalfar l’aire. El nucli calefactor consisteix en un petit radiador format per tubs, aletes i tancs. Està muntat sota del quadre de comandaments, dins de la cambra impe·lent d’aire, on l’aire passa a través de les aletes del nucli i entra a l'interior del vehicle. El nucli calefactor està connectat al sistema de refrigeració del vehicle mitjançant maneguetes flexibles de goma que permeten el moviment i una reducció del nivell del soroll i de la vibració del motor que es transmeten al compartiment dels passatgers. Els maneguets de goma estan reforçats per resistir la pressió i la temperatura del sistema de refrigeració. El flux de refrigerant es genera mitjançant la bomba d'aigua del motor que dirigeix el refrigerant a través del nucli calefactor per retornar-lo després al motor. Un dels maneguets de l'escalfador de refrigerant té una vàlvula per controlar la calor i ajustar el flux del refrigerant que passa a través del nucli calefactor. Aquesta vàlvula pot estar accionada mitjançant un cable o un sistema de palanca. Una palanca muntada al quadre de comandaments del vehicle es troba connectada a una altra palanca a la vàlvula del calefactor. El moviment de la palanca al quadre es transfereix a través d'un cable a la palanca de la vàlvula del calefactor. Si la palanca del quadre està en la posició de màxima temperatura, es troba completament oberta i permet que circuli la màxima quantitat de refrigerant possible a través del nucli calefactor. Quan el motor es troba a una temperatura de funcionament normal, part de la calor de les aletes es transfereix a l'aire que passa sobre seu. L'aire escalfat es pot dirigir llavors a elevar la temperatura del compartiment dels passatgers. Si la vàlvula es mou per obtenir una temperatura més baixa, se'n redueix l'obertura. Així, es restringeix la quantitat de refrigerant que circula a través del nucli calefactor i es redueix la calor que es transfereix a l'aire que passa sobre les aletes del nucli calefactor.